Des de fa més de 30 anys, Teclat treballa per ser el vostre col·laborador expert en l'àmbit de la traducció i la comunicació multilingüe. Perseguim que, com a clients, pugueu comunicar el que sou i el que oferiu amb una cura exquisida per a la llengua de destí. Això ens demana renovar-nos constantment per adaptar-nos a les vostres necessitats i realitats. Ara, obrim la porta a oferir-vos altres recursos comunicatius perquè pugueu transmetre el vostre missatge en diversos formats i de manera igualment efectiva. La interpretació, que ara us oferim també de manera remota. La subtitulació, el doblatge i el voiceover per al vostre material audiovisual. Els serveis de facilitació, moderació, relatoria i documentació per als vostres espais de decisió, de debat i de transmissió de coneixement. El disseny i la producció de reunions i congressos, tant presencials com virtuals. I l'acompanyament en la creació de marca. Soc la Marta Legumberri i em trobareu al capdavant de Teclat.